Va néixer a l'edifici històric de la Universitat de Barcelona, o sigui, que va néixer en ple bressol de la cultura. Estudià al Conservatori Superior de Música del Liceu i va iniciar la seva carrera musical fent la interpretació de la Bohème al Teatre Victòria de Barcelona, que avui en dia aquest teatre l'ha comprat ni més ni menys que el Mago Pop. El 1944 va actuar al Palau de la Música i va ser un gran èxit. Deurien sortir tots amb la pell de gallina. I el següent any va debutar al Gran Teatre del Liceu, amb Les noces de Fígaro, de Mozart. Arran d'aquí tot van ser premis i reconeixements internacionals. La seva darrera òpera va ser a Los Madriles, al Teatro de la Zarzuela. El 1987 va rebre la medalla de doctora honoris causa de la Universitat de Barcelona. Ves per on? La universitat que la va veure néixer.